Noche ochentera, toda la noche entera. Hay una cola que te da, pero ven con quien quieras. Noche ochentera, toda la noche entera. Cógeme la cartera, que bailamos la lenta, tú y yo la noche entera. Era, como una noche ochentera. Era, Avui és dilluns, avui ens acompanya la gran revelació del Benidorm Fest d'aquest any. No va aconseguir guanyar, però amb la seva cançó Noche Entera s'ha convertit en el fenomen del moment a la música espanyola. Lo haremos como en Las Vegas. Lo que pasa aquí, aquí se queda. La policía en la puerta, pero nadie nos va a frenar. No, díselo, que esta fiesta no acabó. Dame dos, bien de ron, y salimos al balcón a gritar. Mireu, aquest Noche Entera acumula gairebé 8 milions de reproduccions a Spotify, més de 3 milions a YouTube entre els directes i el videoclip, i cada mes l'escolten gairebé 2 milions de persones. Però és que abans ella havia estat talonera d'Alejandro Sanz i havia composat per altres artistes, per exemple, Edurne, Natalia Lacunza. Vico, bon dia. Molt bon dia, què tal? Teníem moltes ganes ja de parlar amb tu abans del Benifest, ho havíem intentat. Ara no sabíem si fer-ho. Ens estàvem penedint, perquè saps què passa? Que és que fem reunions i hi ha algú que canta Noche Entera. En sèrio? Estem escrivint guions i sona Noche Entera perquè algú l'està tararejant. Sortim d'aquí, sortim cantant Noche Entera. Tu has estudiat, has parat a pensar què té la cançó? Perquè ara som a l'època de l'algoritme, no? Que sempre penses, per què funciona una cançó, per què no? Tu has analitzat per què ha enganxat tant el Noche Entera? Ostres, ho he intentat analitzar, tinc una possible teoria, però sí, clar, això mai se sap, realment. Clar. Llavors, jo crec que és una cançó que reuneix com moltes coses que fan que una cançó es quedi al cap, no? Pues, des del principi, la vibra és com de que et posa un bon rotllo, l'harmonia és com de... una harmonia feliç, que això sempre enganxa, la melodia és pegadiza, és catchy, i la lletra és graciosa. Llavors, crec que és un conjunt d'aquestes coses que també amb la sort i amb el moment correcte i la situació perfecta s'ha donat així. I va ser de les que surten d'una tirada que et poses amb la guitarra amb el piano i fas un flash, ja la tinc, o va ser d'aquelles de gestió lenta? Va ser estrany, o sigui, va ser ràpid, però va anar per parts. O sigui, vam començar amb l'estribillo i el pont. Val. Vale? O sigui, jo I vaig entrar faltava a l'estudi... l'estrofa, Clar, jo entro a l'estudi i Quic Bombo, de Caldes, tenien una instrumental amb només gravat com una noche ochentera, només això. Val. I jo vaig escoltar això, jo venia, portava com mig any composant lo nou que sortirà a partir d'ara, i era rotllo 80s, i vaig sentir això, com una noche ochentera, i dic, he de fer aquesta cançó sí o sí. Llavors vam començar, doncs, rotllo, vinga, li posem el BPM, posem el to, la fem com més popi, i vam fer com l'estribillo, vam acabar, i vam fer el pont. I amb això jo me'n vaig a casa i als dies dic, vinga, vaig estructurar com vull que comenci la cançó, vull que hi hagin com sorpreses, no tot el rato dinàmic, i vaig fer com l'estrofa, momento pibón, tot això. I lo de la mar, i bueno... Va ser com un joc, va ser com jugar. I ho tenies clar quan l'acabes de temazo? Sí. Sí, i més quan arribo a casa, ho poso amb les meves germanes, es posen a saltar, en plan, les tres allà a tope, i amb els meus amics, que jo tinc un grup d'amics molt curiós, que és gent molt diferent, en plan, que escolten música... Clar, totalment. I a tots els hi va agradar. I vaig dir, ojo que això pot ser que funcioni. I mira si ha funcionat. Però no m'esperava que funcionés tan fort, saps? O sigui, jo estic com en xoc, realment. És que és molt boig. La setmana del Benifest és veritat que hi havia una frase que s'escoltava molt, que és no anirà a Eurovisió, però és la que quedarà i la que triomfarà. A tu això era com que bé o era com, joder, quina ràbia, jo vull anar a Eurovisió també? A mi em semblava perfecte, o sigui, evidentment anar a Eurovisió és una oportunitat de fer història molt heavy, de tocar un escenari increïble i compartir amb molts artistes i molts països diferents, però, clar, és una pressió forta també. I molt curro. Clar, i és com parar el teu projecte fins que acabes a l'Eurovisió, no? Llavors ja treus música. Jo tenia moltes ganes de treure ja música nova, amb la qual tenia, ho volia deixar al destí, i així ho vaig fer, no? Va ser com, el destí dirà que és el millor per mi. I jo crec que realment ha sigut el millor que em podia passar. Què va ser el millor i el pitjor del Benifest, de tot el procés? El millor i el pitjor? Jo crec que el millor ha sigut conèixer a un equip increïble. O sigui, treballar amb el Marshall, que és el coreògraf del show, amb l'Albert Marcos, que és el director creatiu, tot l'equip de Sony. O sigui, és com que les persones que han rodejat aquesta experiència
tenien aquesta bona vibra, que també té la cançó i que també vas trobar a l'estudi. Llavors és com una energia que he trobat en tot aquest procés, com de que tot ha sigut molt fàcil i que la gent era molt bon rotllística i això dona ganes de treballar i de fer que això ho creixi increïble, no? Llavors jo em quedaria amb això, em quedaria amb la reacció del públic, que va ser una bogeria i crec que això... Mira, vols escoltar-ho? No sé si ho tornaré a repetir, saps? Escoltem la reacció del públic? Sisplau. Mira. És que ni se t'escolta, Vico? És que se'm posa la pell de gallina, És Juro que bèstia. era molt fort el que es sentia allà a sobre, perquè l'energia de la gent t'arriba, no? Total. I és que des del moment en què sortia a l'escenari, que posaven el vídeo de l'entrevista i tal, no sé què, per preparar-me, fins al final, o sigui, la gent a tope. Sortia tothom, oh, i jo en plan, por favor, qué vergüenza. Que no m'escucho por él. Claro. Èpic, o sigui, que passi això és un somni, i més amb una cançó que has composat tu, és com que guai que arribi el missatge i poder connectar amb la gent, no? Ara veiem un moment d'eufòria, que és el Sube, Mar i Sube. Sube, Mar i Sube és el moment. Això d'on surt? Com apareix? Ostres, això surt, clar, o sigui, volíem com crear la imatge visual al cap de la gent d'aquest moment de festa, de, pues me arreglo para ir a la fiesta. Me pongo pibón. Clar, convido la gent i monto un fiestón a casa, no? Un fiestón ochentero, de temàtica ochentera, el que vulguis. I clar, llavors anàvem com creant la història com si fos una pel·li. Llavors era com, vale, pues al segon vers pues ya parlem de que estamos aquí enchichados, que todo el mundo se pasa bien, que salimos al balcón, típic moment de fumar-te un piti, i de dir, estoy feliz, i jo què sé. I llavors, pues, rotllo, pues molaria com fer referència a algun veí o alguna veïna que pues, es queixa o alguna cosa i al final s'acaba unint a la festa, no? Total. I va ser com aquest moment de... Va ser una locura, va ser un joc molt guai composar aquesta cançó. L'has pogut escoltar de festa? Me l'han posat, sobretot a Benidorm, als Euroclubs i tot això, i me la van posar a la Breix, de Madrid, i en algun lloc més. Però clar, jo d'anar a festa i que soni de cop i volta, encara no m'ha passat. Això deu ser guai, Ha de molar bastant. De fet, m'envien molts vídeos, molta gent, rotllo a Polo, a Raz, que clar, jo fa molt que no surto de festa per Barna, a veure si demà puc sortir una mica, que la posen, tio, és com, fuà, que heavy, tio. Home, és que jo crec que si ara se t'han posat els pèls de punta recordant el Benifest, que és normal, quan vegis una discoteca amb centenars de persones saltant i fent el... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do el que és. T'escoltàvem també cantant-la en català amb el Ciderland, amb el cantant. Mira, sonava així. Vull t'entera, tota la nit sencera, i una cosa teva, però no m'estranya. Vull t'entera, tota la nit sencera, amb el sombre darrere, que ballarem la lenta, tu i jo, la nit sencera, Hi ha una altra cantant, la Júlia Moment, que també feia la seva versió. Un petó de maduixa, el meu mojito de menta, les coses boniques al final sorgeixen dos trossos... Hi ha opcions d'un Noche Entera en català o d'un duet, fins i tot, jo què sé, llegia a xarxes que la gent deia, buah, amb l'Aitana quedaria... Ja, total, m'ho han dit molt, m'encantaria, o sigui, m'encantaria fer una col·laboració, un remix, un algú. Ho estem treballant, ho estem parlant. És una opció, Bueno, s'està mirant, seria èpic, o sigui, m'encantaria col·laborar amb molts artistes, tant nacionals com internacionals, però bueno, a poc a poc. I, evidentment, m'encantaria fer una versió en català. O sigui, seria increïble. Boníssim. Seria increïble. I ara el que tens ja entre mans, no sé en quin estat, és el teu primer disc de llarga durada, vas treure un EP, ara serà ja el teu primer disc. Això com ho tens? Tenim data, sabem quan sona el proper single... Tenim dates, però no les puc anunciar. Tenim com tot el plan ja tancat d'aquí a setembre. Sí que és cert que és un any on, o sigui, un estiu, es presenta un estiu amb molts bolos, amb molts festivals i molta música. O sigui, jo tinc com un pack de temes extens de composicions que he anat fent durant aquest any. Em deies, en tinc més de 20. Sí, tinc com 24 temes o 25. I ja tenim com pensats els següents singles. Que en breus, o sigui, no els següents, sinó els següents. Els següents, sí. Ja està planificat. I em dius que en breu, el proper? En breu, molt breu. No puc dir quan, però en menys de 2 mesos, segur. I a què sona? Sona, o sigui, és una mica la vibra. Volem com seguir apostant una mica per la vibra ochentera de ballar, de cançó que se't queda al cap. O sigui, això és una que avui hi aplico molt a les meves composicions, perquè trobo que és molt important a dia d'avui, ja que hi ha tanta música, doncs, que aconseguir quedar-te en el cap de la gent.
és un repte i ho vull aconseguir. Llavors, anirem una mica per allà, però també hi ha temes que se'n van una mica doncs, a l'electrònica, altres temes que són més emocionals, més buits, més despullats, no? I al final això també és Vico. Vico té moltes facetes, no? Llavors us sorprendré segur. Que bo! I seguirem amb Vico en bucle. Ho deia jo abans, clar, tens tantes que has estat compositora d'altres artistes. Curiosament, una altra de les teves cançons va estar a puntíssim d'anar a Eurovisió, que és el Muérdeme, que cantava María Escarmiento. Si te llamo, tú vienes, vamos a apostarnos más. Muérdeme el corazón. Muérdeme ahí. Muérdeme el corazón. Muérdeme ahí. Clar, allà va passar una miqueta una cosa inversa, que és que tothom deia Muérdeme se'n va de cap a Eurovisió, Muérdeme havia de triomfar i al final et va fer ràbia que no hi anés i després que la Maria no li donés més recorregut o ja va estar bé el boom que va tenir al seu moment a OT 2018? Va estar bé, o sigui, al final jo crec que tot passa per alguna cosa. En aquell moment, clar, jo estava com a compositora, juntament amb altres 4 companys meus, i també és cert que, clar, quan ets artista i et donen una cançó que no has fet tu i coneixent també, seguint la Maria després, que ella també escriu i també... Clar, jo entenc que faci com cosa Eurovisió en si pot donar respecte. És que és un monstre, clar. És que fa por, jo també t'ho dic, o sigui, imposa. I a més, anar amb una cançó que no és teva, jo com a artista ho puc respectar, evidentment, ho entenc. Llavors, en aquell moment em va tocar viure la part d'autora, que sí que potser m'interessava que una cançó meva pogués arribar a Eurovisió, però bueno, al final Deuen ser uns quants royalities, arribar a Eurovisió. Clar. Però bueno, al final, mira, em va servir per conèixer l'Adrià Sales, amb qui vaig composar... de la pegatina. Sí, ens vam fer molt amics, som molt amics i hem composat moltíssimes cançons junts. I això és el que m'emporto d'aquella experiència. I dèiem, polifacètica. També talonera d'Alejandro Sanz. És a dir, en quin moment et truca Alejandro Sanz i et diu hola, vols ser talonera de la gira Sirope? Clar, aquell moment va ser increïble. Jo tenia 17 anys i jo estava cantant al meu institut per Sant Jordi y quan vaig acabar va venir una alumna de l'Insti y me va dir mira que me has encantado, mi padre se dedica al mundo de la música, es manager y quizás si tienes algo por ahí que le pueda enseñar tú y yo, te puedo escuchar y te puedo echar un cable. I jo tenia un canal de YouTube de versions i li vaig enviar i al cap d'uns dies em va escriure el seu pare i em va dir mira que m'has encantado y le he enviado tus vídeos a un amigo mío muy especial un amigo muy especial que se llama Alejandro, déjame que hablemos y en unos días te escribo. Mira que hi ha Alejandros al món, Clar, i dic, vale, pues genial, que guai, gràcies, tal. I el dia següent o al cap de 2 dies m'escriu i em diu, mira, que l'amigo especial era Alejandro Sanz i li has flipat. Uau. I jo, uau, clar, exactament, o sigui, flipant, vull dir, Alejandro Sanz, el maestro, saps? I res, pues, en aquell moment pues, em va dir, rollo, te quería conocer, quiero hablar contigo y pues, charlar y saber quién eres. I ens vam trobar i em va dir, rollo, cantas bien, tocas bien, però molaria que compusieras tus canciones. I llavors vaig començar doncs, a composar tot el que va ser aquell àlbum Mírame. És ell qui t'anima, Sí, o sigui, jo composo, faig algunes composicions, rotllo piano, doncs, quan vaig començar amb 9 anys i tal, ja em cridava com l'atenció el fet de crear art. I amb 15 anys vaig composar una cançó per un nòvio que tenia llavors, en anglès, o sigui, imagina't. Com es deia, la cançó? No, el nòvio... Essential. Essential. I parlava de l'humor enamorada que estava, bla, bla. I ja està, es va quedar allà la cosa. Però jo no pensava que podia composar, i de fet va ser com un repte també per mi, rotllo, vale, composar, jo volia fer música en anglès, ella em va dir, rotllo, estamos en España, deberías quizás empezar con el castellano. I va ser com, vale, catalana, composant en castellà, ok, un altre repte. Llavors, bueno, ha sigut com un camí on he anat superant molts reptes i moltes pors, i al final, doncs mira, em va fitxar Sony i l'Alejandro em va convidar a la seva gira Sirope a obrir-la. Boníssim. I on et veus d'aquí un any? On em veig d'aquí un any? Buah! O sigui, si tot segueix anant així de ràpid, espero... És que jo soc molt ambiciosa, jo vull aconseguir moltes coses, però... està bé projectar, també. Clar, m'encantaria col·laborar amb gent internacional, fer gira, m'encantaria fer gira. Aquest estiu et sentirem, suposo, no? Sí, però clar, no és un rotllo gira en plan que la gent em vindrà a veure a mi exclusivament. Són festivals, gales, carnavals, que em fan molta il·lusió i també tinc com moltes ganes d'actuar en directe, que em falta una mica aquesta part de rodatge de directe, però tinc ganes de crear una gira, un concepte, treure'm tota la música que tinc, seguir composant,
anar com escalant a poc i abarcant més públic, clar. Doncs a Vico, tot l'èxit del món. Treu Moltes gràcies. ràpid el següent single, Sí, a veure ja si ens queda traiem res. ja del cap el Noche Queda Entera, però mentrestant, a seguir-lo ballant. Gràcies. Gràcies. Como una noche entera.